Molt bé, res. Si trobes la falca de l'Alba Serraute... Sí, perquè li farà gràcia. Com és una noia que no para de voltar, que sàpiga que Argentona la tenim als nostres cors, si més no, les noches de nit. Ara. Si ha sortit a l'àudio. Mira, avui m'ha passat... No. Una de les coses que estic trista de nostra Argentona és per no ser veïna dels noches de nit. Veus, mira, aquí ja apuntava, que això aquí ja estaves veient que de fet ja ho fas, perquè voltes molt. Què tal, Alba, com estàs? Molt bé. Ets un cul d'angonís o què, Alba? Un cul d'angonís vol dir un cul inquiet? Sí. Un cul inquiet? Sí. Sí, però no sé si ho faig per angúnia. Ho fas perquè tens ganes de fer-ho. Bueno, però Déu-n'hi-do, no? Vull dir, no pares... Va morir avall, aquesta noia. Sempre té el cap molt ple de coses. Parles de les distàncies com tots... Ja sé que la... El món s'ha fet petit. Ja sé que des de Mur i Foc que el món s'ha fet petit. Sí, perquè he pagat 30 euros per venir de Bèlgica. O sigui, diuen, hòstia, és que t'agafen 50 euros si et deixes la maleta. Bueno, ja tornaré. Sí. He pagat 15 euros. No, ara les distàncies són molt curtes. 15 euros anar, 15 euros tornar. Bueno, ja tornaré, escolta'm. Per això m'aquella tranquil·litat, dius, igual demà marxo. Demà marxo, sí. Ara amb el fred que fèiem s'ha de tornar més sovint. Tornaràs més sovint. Clar que sí. Estàs a Bèlgica preparant una història o... Estic a Bèlgica... O és que estàs molt bé a Bèlgica i has decidit m'hi vull quedar? Estic a Bèlgica per recomençar una mica, perquè aquí ja em sento que he tocat un tope, com aquests 5 anys que he estat per aquí, després de marxar a París i tornar, i per sort vaig arribar just abans de la crisi, el 2007, he pogut treballar fins al 2012, però ara ja he fet... Ara ja veus que... I a Bèlgica hi veus més possibilitats. I per la poca feina que hi ha, doncs prefereixo estar passant-m'ho bé por ahí. Passant-ho bé, però també treballant, perquè sempre estàs muntant coses i pensant coses, no? Com a mínim allà de coses molt... Tens companys que treballen, et conviden a treballar, no tens res a presentar, ja tens que presentar alguna cosa. No és... O sigui que et fan espavilar, vaja, no és aquí que muntes 3 espectacles i cap es mou, no, al revés. I de fet, de totes maneres, per allà deu haver-hi també molt de festival i molta... Molt. I això també es nota molt, no? Hi ha molt també de tots els centres socials que estan molt subvencionats, tots tenen teatres de l'hòstia, cada barri, cada poble. Sí, un cop entres en el mercat, doncs ja no pares. Anem a parlar una mica, perquè, bueno, per si algú encara no sap qui és l'Alba Serraute, perquè això sempre... També podria ser. Jo tampoc ho sé. L'Alba és una pallassa d'Argentona, deixa'm-ho dir, perquè és així, de caire internacional. Ara, pallassa acròbata. És pallassa acròbata i que porta el nom d'Argentona, doncs, a Bèlgica i allà on te faci falta. I fins i tot a Madrid. I fins i tot està bé que ho digui a Madrid, això. Que per cert, ara ho expliquem perquè hem tingut una conversa abans d'obrir micros. Has estat en una de les companyies, diguem-ne, que més prestigi tenen, si més no, des de la perspectiva de teatre alternatiu i de combatiu i de, com se'n diu això, de denúncia. Sí. Una mica també, són gent compromesa. Sí. T'has trobat còmode? Sí, perquè em van convidar al Price, 2 cops m'han convidat al Price. Diguem que és la companyia Animalario. Sí, per una banda has estat en la companyia Animalario, que ha tingut molta... sempre ha tingut bona resposta en el cas de venir a Catalunya, que desgraciadament aquest espectacle últim que has fet veig que no vindrà, no? No, i també s'han fos com Animalario. Ara ja és espectacles de l'Andrés Lima, on hi participen actors, però també doncs, el Willy Toledo ha anat a Cuba, l'Alberto San Juan ha tingut un fill i està amb altres històries, i com que no hi ha diners per fer gires ja d'aquest calaire, prefereixen fer pel·lícules i tele. Que saben que tenen almenys algun ingrés, no? Sí, bueno, això era una mica la crítica dels crítics, no? Una mica... Bueno, que ens quedem combatint però bueno, suposo que toca els joves ara, això són èpoques. Sí, jo penso que sí. Ara ja arriben, no? Cadascú, és normal que els joves han de... Jo el que crec és no anar a treballar amb ells, sinó construir companyies com la seva. Això és el que t'ha de donar força, aprendre d'ells i seguir
creient en que una mateixa producció pot arribar a ser com Animalario, que lo interessant és com ells s'han fet una pròpia marca i no com a intèrpret a treballar i que el teu somni ha de ser treballar amb ells, sinó construir una empresa com la seva, no? I com va ser que vas entrar o et van demanar que entressis, si més no, en aquest últim espectacle? Doncs vaig anar a presentar una cosa que encara existia abans de l'explosió del Teatre Públic a Madrid, que es deia El Filo, que eren números de circ contemporani al febrer 2011. Llavors, a partir d'aquí em va sortir força feina, em va sortir d'anar a presentar en un teatre allà a Madrid, em va sortir fer les Navidades del Price com a pallassa de familiar i em va sortir Animalario. Llavors era tot super diferent, era de fer el Llocali, que era el meu, 4 funcions tot pagat, que era guai, fer els pallassitos per al Manuel de Sonrises, però el guai és que era el primer any que agafaven un director contemporani, el Rob Tanion, un coreògraf australià, i això va ser el xulo, que era innovador, sí. Innovador, però comercial. I per mi era una mica dolorós, però bé, ho vam fer. I amb aquests diners vaig anar a Tailàndia del Disconnecting per tornar i fer això d'Animalario, que ha sigut molt potent. O sigui, primer vas fer aquest recés de vacances, després te'n vas tornar... Després vaig anar a Bèlgica per fer-ho al Catch, que és això que faig del Circus Catch i Clown, amb màscares mexicanes i amb un ring de 6 cantons, som 6 artistes de circ, un xilè, una mexicana francòfona, un belga i 2 catalans i un de Madrid, que són bessons i es van substituint entre ells. No sabes això, home, estaria avantatge. Jo els volia els dos, perquè el divertit és que es treguin les màscares i s'hagin d'enfrontar un contra un, però no, si ho pares, i estem en aquella època que ara anem de cara al negoci. O sigui que ara diguem que l'últim que estàs coent és el que estàs treballant a Bèlgica. Estic treballant això, i ara amb el Torte i Putón ens anem al Líban, amb el Quim Girón i amb un munt d'aquest, amb el número de bàscula que fem al Circ de Catch, i amb aquesta, i també amb en Roc Sala i amb el Borja de Tu que pintes, i així muntem una producció que es farà als Nadals aquí a Mataró, amb el número de bàscula, i bueno, anar fent. Home, però fa goig sentir-te. Sí, la veritat és que sí. No, però ella el que li agrada és fer, perquè, per exemple, ara de cop i volta, això que dius tu, no? Que te'n vas al Líban amb els Pallassos Sense Fronteres, no? Què aneu, tot un truc cap allà? No, amb en Tortell. Bueno, a mi el que vaig començar, quan vaig arribar a l'escola, que no tenia feina, em van trucar els pallassos i vaig anar, i quan em tornaven a trucar mai podia fer-ho, perquè sempre t'avisen un mes per l'altre, i normalment ja tens algú tancat, i ara amb aquesta situació doncs és més guai, perquè et truquen i dius, sí, puc, i amb moltes ganes, i he hagut d'esperar 7 anys per tornar-hi. I que estaran allà i fareu un circuit per allà? Bueno, ara el guapo és que anem a Múnich, en el Roncalli, a fer la presentació, i Ben Guardiola a fer-nos de padrinament. Què dius ara? Sí, perquè va estar allà al Valle de Múnich. Guardiola. Sí, que espero que això Guardiola ens fem la foto amb ell per anar a l'Ivan. Defensa és la nostra defensa. Si venen els terroristes, no coneixem el Guardiola del Barça. T'has fet el xulo i dit, en Guardiola fes la foto amb tu. També pots fer-te el xulo, Bueno, ara ho parlàvem amb en Tortell i no li agafava el telèfon, i diu, clar, és que no és el mateix trucar a l'Aula que tu l'he dit jo, si que agafo el telèfon, en Guardiola de moment no, i he d'anar al darrere. Però és que, a més, ja que em diu meu germà, no pares, que un diria, mira, l'Alba ha vingut per descansar una estoneta i veure la família, però no, punyetera, has vingut aquí també a fer feina, no? Clar. Sí, a fer el que es diu metges, passaports... A posar-te al dia, no? A posar-me al dia de totes les hisendes. També has tingut el teus temps per anar a Girona a la temporada alta. Exacte, em van trucar per fer 2 bolos i coincidien just el cap de setmana aquest i el cap de setmana que ve, que vaig a Galícia, i vaig baixar 15 dies a fer els 2 bolos, i al mig doncs dirigeixo en Quim Girón, que és un noi de Sant Esteve que acaba d'arribar a l'escola d'Estocolm de circ, molt bona tècnica, ha estat a Tàrrega aquest any, ha estat al Nacional amb la presentació
l'Albertí, o que van fer del cabaret, no sé què, i és un nano que jo li vull ara, avui li donava tots els contactes on he fet el Llocali de sala petita dient, fes-ho, tio. Vinga, vés, perquè no sé, gent que no té pasta però té moltes ganes. I hi ha tants espais xulos, de fet, que si vas 2 persones te n'en surts, perquè jo això sempre li diré a l'Andrés, de fet, no? amb les anguiles, home, si fas una producció que te val de 3.000 euros al bolo, no. Clar. Però si vols fer els centres cívics de Barcelona que et paguen 500 euros i neu 2, et surt a 250 i n'hi ha un munt. O sigui que més o menys tu pots fer. Llavors fer un espectacle format petit, sala petita que pugui ser per tothom, centre cívic, sala Arcàdia, totes les sales de Barcelona que vas a taquilla, 300 euros els fas. Llavors ja et pagues el lloguer, la setmana de menjar. I tu passes bé. Treballes. I fas públic, i ara sobretot en Quim, que està en un moment que acaba de sortir a l'escola i necessita públic. I escolta, com anar, perquè per una mica orientar l'oient, això del Maig de Pallassos és jugueu amb la improviseu unes escenes o unes informació que us donen, i tots els participants sou pallassos professionals, no? Sí, el guapo és això, que en diferència de les improvisacions d'actors, que les improvisacions d'actors són molt més racionals, molt més tirades a la pantomima i a com generar l'imatge de la proposta, clar, el pallasso és que la caga. Llavors sempre hi ha aquesta, i és, clar, jo ho trobo molt divertit perquè vas allà a riure, tu no saps el que faràs, no hi ha assajos, te senta una banqueta amb un color blau o taronja i vas a trobar-te amb personatges que no saps per on et vindran, a fer coses que no saps per on et vindran, i no hi ha còdics perquè cadascú té la seva personalitat, i és aquest món del pallasso incert, no?, que en comptes dels actors que tenen un codis, un no sé què, tot més racional, fa molt de riure, és molt còmic, però el pallasso va per un altre punt. I amb qui vas treballar en el Camp Maig? Aquí vam jugar a casa perquè estàvem amb Pere Hosta, que és de Girona, i estàvem a Girona, i amb el Toti Tronell, que és de Olot, i la Merche Cho de Barcelona, però bueno, és de La Rioja, però es va notar perquè vam guanyar contra en Tortell, el Martínez, el Claret i la Cristi Garbo. I això que dius que va guanyar, però de què es tracta? El públic vota. El públic vota, quin és l'equip que li agrada més? El públic diu tema i el públic vota. O sigui, hi ha un presentador, que és el Pep Callau, ell que va vestit d'àrbit, proposa el joc. Doncs, per exemple, el primer joc és una improvisació d'1 minut individual. El segon joc és una improvisació on els dos equips faran la mateixa proposta. El tercer joc és l'abecedari, et diuen un tema i has d'anar A, B, C, D, doncs Albert, vine cap aquí, bé, ja vinc, no? I llavors has d'anar canviant. Calla, que ara m'he descuidat de què parlàvem, d'això. I el de l'abecedari. Després ve un altre que és amb objectes i un altre que és molt divertit, que és 3 minuts, 1 minut, 15 segons, la mateixa improvisació. I llavors has de fer amb càmera ràpida. I és molt divertit. Si s'ho podria passar. És molt divertit, sí. La meva mare ve sempre. I tu també hauries tenir com l'oportunitat, no sé si havies treballat amb tots. Sí, jo ho hem fet diverses vegades, aquest maig. Jo el vaig fer, el primer cop que el vam voler fer va ser en el 2007 o 2008 en el Festival del Cric, però quan encara es deia el Cabaret Coluix. Sí. Doncs va ser el primer cop que en Tortell va proposar, i me'n recordo que la Pepa Plana, el de Manresa, el Gros, el Marcel Gros, clar, tothom fa els seus espectacles ja supertancats i s'havien descuidat d'improvisar o del que era, feia 20 anys que no feien una classe d'improvisació, venen amb el seu vestuari, fan el seu número, clar, de cop tots, i què farem? I dic que sí, tothom amb una por, comencem a proposar jocs d'improvisació, tothom allò tímid, que no sé. I llavors va anar passant i cada cop es va deixant anar i ja s'està formant un grup ja tancadet, que des de Cornellà que ja som més o menys els mateixos, el que ja ho ha pillat, sí. Sí, perquè llavors primer vam tindre en Marcel dels Galindos de Lainer, que era molt divertit fent de Dimitri, i ara ho fa en Sabani, de Mataró,
i és molt guai, la veritat és que es va movent. I això en fareu, és una cosa de... Bueno, és improvisada però estancada o hi ha intenció de... La història és que dèiem, hòstia, si hem fet el grec i temporada alta, ara què hem de fer? Clar, ara ja esteu al top 10 una altra vegada. Hem de tornar a sota una altra cosa. Has de tornar a Bèlgica, no? Bueno, a tornar a Argentona, proposar-li a veure si ens ho volen comprar, no? És un espectacle divertit, són 2 hores i mitja, el públic riu molt, el públic participa molt perquè ells proposen els temes, es va molt pel públic, és 2 hores molt divertides, on vas a riure, sobretot. Escolta, i ara què? Vull dir, ara que estàs coent alguna cosa o representa que estàs amb aquest últim treball que estàs fent a Bèlgica? Ara tinc diverses idees, perquè d'idees de somnis... D'idees no te'n falten, vaja. No, bueno, tinc aquesta història que seria... Bueno, tinc això del catx i això que ja està tirat en l'aire, i ara el que a mi m'agradaria és fer un espectacle de l'Ubu Rei, amb el meu company totalment en circ i amb un músic per anar a Noruega, a fer les escoles a Noruega, perquè és molt interessant. Bueno, perquè el company de la meva germana és noruec i ja ho fa això, ja treballa de música a les escoles, són molt pocs mesos, es paga molt bé i així pots estar aquí bastant de temps sense treballar. I així també seria una possibilitat per rodar-ho i per després poder-ho presentar després de les escoles. Això seria un objectiu de cara a primàries. Un altre seria ser mare. Mira, és important també, clar. De cara a primàries no, de cara... Clar, però jo vaig proposar al meu company, va, siguem pares aquest any, i és el meu pròxim espectacle, i em va dir, hòstia, ara m'agafes un mal moment, ara sí. Saps que tens 9 mesos d'assaig, Sí, sobretot els homes jo crec que tenen allò sempre d'aquí 2 anys, no? Bueno, d'aquí 2 anys, no? Ens passen 2 anys, però d'aquí 2 anys. Ja han passat. Apreta'l. Sí, ja m'ho han dit, però és que això... Molt bé. De moment ja he triat padrins. Ja has començat bé. Bueno, estàs... Està bé perquè és una manera d'anar-lo collant. Que sàpigues que ja tinc padrins, que sàpigues... Bueno, ell ha triat padrins. És molt. Home, que ja ho va assumir mica en mica, perquè els homes costa una mica més, però... És com que té tants amics que s'estima, no sap quin triar, però en tinguem molts, no? Però padrins no sé si hi ha un top, que igual... Pots triar molts padrins. Com vulguis. Bueno, tenim una broma que un que es diu Thomas el vol fer la madrina. La madrina. La fada madrina. Per si de cas... Escolta'm una cosa. Has parlat d'això d'aquest... Però em sembla tenir un altre... Encara tens més coses? Que sembla que això de ser mare... Jo pensava que havia dit... Ara, el ser mare, dius... No, encara n'hi ha més. Si no li deixes ser mare... Ja tenc una cosa per si de cas. És el meu somni, que no sé si és factible. Hi ha una escola que és un màster a Amsterdam de direcció. I això és una cosa que a mi m'agradaria fer. Són 2 anys, potser faria un només, però m'agradaria molt. Fer un màster de direcció? Sí, llavors, si ara ja m'he cansat d'estar per aquí, perquè sento que he tocat un tope i que ja no em sorprèn, no?, les coses que passen aquí culturalment, doncs m'agradaria marxar un temps, inspirar-me un altre cop, com quan vaig anar a París, que vaig rebre informació nova i vaig tornar amb noves coses i remoure la gent i que es preguntin, hòstia, això què és, què fa, que no sé què, i que els programadors no ho volen, però el públic sí, aquesta cosa em va agradar molt. I de portar l'underground al teatre privat o al teatre subvencionat o al teatre on els programadors només volen coses que omplin, doncs intentar-ho trobar des d'aquell lloc, des de la gent, no? Doncs m'agradaria estudiar direcció per venir canyera. Prometo venir canyera d'aquí uns anys. Anava a dir, i vens ara? No, però ara no proposo res aquí. Ara vinc a visitar, me'n vaig por ahí, però no estic fent com una proposta cultural que digui, hòstia, m'agradaria fer una patada pel cul d'algo guapo. Molt bé. I quan dius això que vols estudiar o vols fer un curs de direcció,
de direcció en general, direcció, sí, o dirigint-te cap a la part que tu més coneixes. Sí, circ-teatre, sí, seria doncs, aconseguir doncs, aquesta història entre la dramaturgia i el moviment més potent, no? Crec que encara no s'ha fet perquè hi ha molts coreògrafs que han treballat al circ, hi ha molts directors de teatre que volen abarcar el circ però no en tenen ni idea de com ressaltar-lo, i llavors acabes dient teatre amb circ, com ha passat a Madrid. I crec que és molt interessant trobar, doncs, igual que s'ha fet amb el gest, amb el teatre de gest, que s'ha aconseguit fer una dramatúrgia potent, o amb la dansa s'ha aconseguit fer dramatúrgies a vegades potents també, encara que siguin més oníriques o més d'allò, doncs trobar-ho des de la tècnica del circ, sí. Doncs agafar-ho realment els dos des de la base. I aquesta cosa ho vaig provar ja amb la Tempesta, a Mataró, fa 2 anys, per Nadal, amb els amics de Cronopis, i va ser xulo perquè va ser des del punt amateur de gent de Mataró i tots començant, i va vindre a tope de gent, vam omplir els 2 dies al teatre 100%, vam fer molta taquilla, o sigui, va funcionar. Vam fer la Tempestat amb circ, i vale que som de Mataró i va vindre gent de Mataró, però també va vindre gent interessada que vaig al·lucinar, perquè van començar a vindre el Medico, van vindre tots els del Circ Cric, va vindre el Gener, de cop van començar a vindre gent com dient, què és això? I això ja veus que diuen, qui és això i qui ho pot fer, no? I jo que porto des de petit estudiant circ i teatre junt, doncs m'agradaria poder-ho proposar. Això potser és una mica el que et passaria amb lo Borrell, no? Perquè el Borrell... Amb lo Borrell ho vull ser en petit format, exacte. Teatre... Però com que ja ve des de la marioneta, o des de la màscara i des del cos, i des de la sàtira, la dramatúrgia del Borrell no és una dramatúrgia complicada, és un rei que vol ser milionari i se'n cansa al final. I es carrega tot. Però és de titelles, no? Una mica la idea és molt titellaire, és la idea del Macbeth, però feta en sàtira i en petit. Doncs a mi el meu somni és fer un Otelo. Un Otelo? Un Otelo, parlar de la gelosia i de l'emoció, de l'amor i la gelosia a través del circ. Aquest és el gran tema. Piques molt bé. Això és interessant. Sí, ho dic aquí a Argentona perquè si s'entenen fora m'ho copiaran la idea. Ara. Bueno, escolta, hem de plegar. Bueno, Déu-n'hi-do, sí. Escolta, a més, tu, a part de fer coses, ets agradable de sentir. Vull dir que estaríem aquí plegats parlant d'una altra cosa. Vull dir que això és fantàstic. Imagina't si tinguéssim Argentona més aquí. Imagina't, seria... Escolta, per cert, vas perdre el festival. Sí, perquè no hi era. Però vindré l'any que ve. Clar, i pots portar alguna cosa. Jo ja li he vist alguna cosa. Sí, jo el que m'agradaria és venir amb el catch mexicà. Això seria dir bé. Perquè ja ho tenim fet, ja funciona, i el que passa que hauríem de trobar algun peix gros que ens pagués el viatge. Clar. Un grec o alguna cosa així. Un cop aquí ja ho movem. Bueno, tot és possible en domingo. Exacte. Vull dir que... Domingo, vine cap aquí. En trobaríem pocs anys en torn, malgrat ser som gent aquí. Escolta, Alba, molta sort, molta merda. Que vagi molt bé la tornada cap allà. Exacte. I que vagi molt bé l'expedició que feu a Líban. Sí, que com a més tard en podem veure... Quan marxeu? Marxem al desembre, l'1 de desembre anem a Múnich, però tornem al 15 i com a més tard la gent d'Argentona pot venir els Nadals del 21 al 25, crec que el 23, al Monumental de Mataró. Que allà hi haurà? Allà hi haurà el Borja, els somnis de sorra, amb circ. Amb en Quim Girón, amb jo i amb molt bé, veus? Aquest és un dels espectacles que havia de venir al festival, que no va poder perquè per dates no podia venir. Doncs és ampliat amb circ. Molt bé. En comptes de fer només la sorra, és circ i sorra. Perfecte, doncs ens veurem allà, segur. Doncs aquest serà xulo. I estarem en contacte. Taking
contacte. Yes, ok. Molt bé, doncs hem estat amb l'Alba, segurament potser amb l'excusa de que ha de tornar a Mataró diguem dintre dels dies de festes de Nadal presentant aquest espectacle, potser el tornem a tenir aquí. Sí, es faci 5 cèntims, que en el seu cas 5 cèntims són 10, 15, 20, 30 euros. Vull dir que cap problema, i ens queda poquet, però nosaltres encara podem continuar. Sí, senyor. Alba, molta merda. Molta merda, i Argentona us estimo. I nosaltres continuem amb Van Morrison i ja anirem cap a la recta final del programa. Cap a la recta final.